Bé, i quanta gent, això és increïble. Sou de debò? Vale, dic, no m'hagin fotut aquí quatre maniquis del colonial. Bé, primer de tot, com que no tothom sabrà qui soc, em presento. Em dic Oriol Cruz, soc d'aquí de Sabadell, tot i que molts em coneixereu per l'Iniesta, més que no pas per l'Oriol, diguem, per mi mateix. Els que m'escolteu a la versió RAC1 probablement em coneixereu més com el Vicenç Martí com a l'Oriol. Oi, Vicenç? Ai, sí, estic tan emocionat d'estar aquí a la Sabadell. Estic molt content. Aquest balcó, el dia 27 de setembre, es podrà proclamar la República Catalana. Visca Catalunya lliure! ¡Qué emoción! ¡Tengo la piel de vainilla, nenas! Bé, que es calmi una mica el Vicenç. Suposo que ja haureu deduït que sóc el pregoner, però us he de confessar que bueno, que em sap greu que no m'he preparat res. No m'he preparat res perquè és que jo soc supertímid, tinc pànic escènic, m'ho passo fatal, de fet estic tremolant ara que semblo, tinc la piel de pergamino i em sap greu que heu vingut per res, perquè heu acabat vinguent per res. I mira que venint cap aquí, per aquí, pel carrer de la Rosa, i de cop i volta em surt d'allà d'un local, em surt el Germán i em diu: «Nen, has obedecido, colla badumba, de mans al fill, va, torna, no pretena, i un dels tres, ja no ho mires, no ho toleràs, ja ves, ja badumba, vinga, Sabadell, llapa, Sabadell, Sabadell, estem a Sabadell, si no, però vaig passatge, llapa, ara aquí fotem balcònic i tot, això mateix, a fer un circo de Sabadell i després ens anem tots fent el trenet cap al Sushi 21, ens fotem una galleda de Red Bull i ens anem cap al Papa i això mateix, gas aquí. Bueno, clar, com comprendreu, si faig això, de fet, he parlat amb els d'aquí de Protecció Civil, m'han dit ni se t'acudeixi. O sigui, cada sonotone val 3.000 euros, ni se t'acudeixi. Tota una plaça sobre això, com diria el Gonzalo Bernardo, això no pot pagar, aquí només no tiene para la independencia, pero això no pot pagar. Un momento, buenas noches a todo el mundo. ¿He escuchado independencia? Estoy rodeado de independentistas. Tranquilitos, que si no vamos a ver, la independencia no es posible. Es el derecho de decidir qué pasa. ¿Qué pasa? Vosotros y cuántos más, si sois 4 gatos, hombre, sois 4 gatos, aquí os juntáis como una cascacerillas. La independencia no es posible. Podéis votar en vuestra cama, en las camas elásticas de la feria, lo que queráis. Pero aquí en Sabadell, si queréis independencia, os vais al Ikea y os montáis la República Independiente de vuestra casa. ¿Os queda claro? No, y encima me aplauden. Es que está claro. Bueno, momento, tranquilitos. Os traigo un regalo muy especial para esta noche, para ir caldeando un poco, más que los diables, vamos a hacer aquí más calor que los diables, porque os traigo a mi ministro más bien valorado. Estamos hablando de Cristóbal Montoro. Buenas noches. ¿Cómo están ustedes? Hay que ver. ¿Cuánto dinerito? Todo esto, de alguna manera lo habrán pagado. Después se quejan que no hay financiación y que piden más dinero. Pero vamos a ver,
¿Ustedes les parece normal estar aquí y no esperar nada? Pues yo les traigo un regalo muy especial. Les traigo a todos ustedes una fantástica inspección de Hacienda. Pero sirven, hombre, sirven. Sirven más, hombre, que instalar sobre silbanos. Sirven más, hombre. Muy bien, así, que me ponen. Por cierto, un momento. Ustedes saben que si se iban a hacer un concierto, ¿no? A los conciertos se aplica el 21% de IVA, el IVA cultural. Así que o van pagando ustedes o les mando al ministro Fernández Díaz. Buenas noches. Soy Jorge Fernández Díaz, ministro del Interior. ¡Silencio todo el mundo! ¡Va a la Guardia Civil! ¡Silencio! ¡Todos firmes! No se ve nada, un momento, por favor. Tranquilitos, está la Guardia Civil. Es una vergüenza que no esté sonando aquí el himno nacional de todos los españoles. Y es una vergüenza, señores. No es una vergüenza que en Sabadell tengan alcaldes independentistas, estaría Berrojo, Ortigaria, y lo que es bastante bajoso de todo. Que tengan ustedes el cuartel de la Guardia Civil abandonado, con la de cosas que se pueden hacer ahí. Se podría montar un fantástico solario para estar todo el día cara al sol, como hacíamos hace años, que era una cosa maravillosa. Tenemos un buen programa maravilloso. Un momento, no se me pongan tontos porque les mando a Javier García Albiol. Bona nit a tots i a totes. Què passa, Sant Xulet? Escolteu-me, aquí pa xulo jo, Pa xulo mi pirulo, m'enteneu o no? Encara us hauré d'enviar a la Guàrdia Civil o aquí a la Policia Municipal i us fotreu un plor de la placa. Netejaré Sabadell perquè em fotré l'alcalde i el procurador Montazo. Acabaré sent jo l'alcalde i netejaré Sabadell d'estelades i de tant independentista que això, vamos, fa un tuf que no es pot aguantar. Us queda clar o no us queda clar? Pues si no, us despedirà. Tranquils, ara sóc jo, Ja han passat tots aquests. Els que us agradi molt bé, els que no tranquils que ja han marxat. Bé, però ja ho veieu que amb aquest panorama jo què voleu que digui? És que jo no veig un problema. Em sap molt greu i em sap greu que heu vingut aquí i us faci perdre el temps, segur que teniu coses millor a fer. Però bé, clar, allò és pensar, algú has de fer. I només se m'ho fer una persona que ho provoca, perquè clar, jo no ho veig. Llavors, clar, vaig trobar el José Manuel Parada y me dijo: ¡ay, qué ilusión tan grande! Estar en este balcón rodeado de hombres. Yuli, qué joven está Yuli, Qué joven está Yuli, con esta barba de adolescente ya crecidito. ¡Ay, si está a estrenar este alcalde! Yuli, si la barba en la provincia, ¿cómo será la capital? ¡Ay, voy a respirar un poco! Que estoy ahogada. Eso sí, una cosa solo os pido, que la Plaza San Roque se llame Plaza de Morgan y la de Tierra se llame Plaza Marojita Díaz. Eso lo pido. Y bueno, y por el tema de la vara de alcalde, tranquilo, que yo te la aguanto. Bé. Clar, a veure, aquest panorama jo estic ja bastant desquiciat. I clar, encara que no us sembli, que diu, no, tu no estàs nerviós, tu això ho dius per fer cuento. No. Jo soc gairebé tan nerviós com un dels personatges amb els que més m'associa. Soc gairebé tan nerviós com l'Andrés Iniesta. Andrés, ¿cómo lo llevas tú? ¿Que cómo lo llevo? Pues mira, tengo unos nervios que me están palpitando hasta las uñas. Estoy casi tan nervioso que cuando los vecinos aquí del centro vieron el aeropuerto que han montado aquí, lo que antes era el paseo, que ahora es un aeropuerto. Sí, pues solo falta una pista para hacer el aeropuerto entrar. Solo falta que pongan las luces reflectantes y la zona azul como en todo el centro, porque si no se aparca. Es así, pero bueno, estoy muy nervioso, pero tranquilos, porque como yo soy, por esta alegría,
explosiva que me caracteriza y esta luz que desprendo yo mismo, os voy a irradiar a todos con una técnica de relajación que me enseñaron los vecinos de aquí al centro cuando vieron el aeropuerto. Se trata de un grito muy potente que ahora os voy a hacer yo a modo de ejemplo excitante, y si vosotros os animáis, pues ya lo haréis en vuestra casa. Atención, mucho silencio, mucha concentración. Cuidado las orejas. Ese grito para quitar toda la tensión, toda la rabia, toda la euforia, todo. 1, 2 y 3. Ya sé que es más potente que el de Cristiano, pero bueno, hasta este le gano. Pero bueno, yo estoy bastante decepcionado, os lo tengo que decir, porque aquí Sabadell tengo los años de historia, tiene muchos años de historia, y hay un ciudadano ilustre de Sabadell que creo que tendría que haber sido ya pregonero y no se ha dado la ocasión. Es alguien casi tan alegre como yo. Estamos hablando de Albert Pla. Albert, ¿por qué no has estado aquí en el balcón? No podría estar, podría ser. Podría estar aquí, pues aniré als concerts plens de quilos estan. Aniré als concerts i també us diré, ho sento. Qué energía, ¿eh? Ei! Ciutadans de Catalunya, ja sóc aquí. Soc Artur Mas i Gavarró, president de la Generalitat de Catalunya. Jo sí que ho sento molt, que en aquest balcó no hi hagi l'estelada i no siguem de l'àmic per culpa dels d'Unió, per variar. Bé. Ei, dels d'Unió i d'altres. Però bé, els d'Unió sempre són aquella molla, oi? Aquella cosa que se t'enganxa allà i poc el breviu. Ara bé, com diria aquell que semblava el mestre Yoda, era del partit, que no me'n recordo com es diu, no recordo ni el 3% del seu nom. I això que teníem al despatx, un al costat de l'altre, alguna cosa estranya sí que veia. Deia que entraven uns paquets de sucre d'Andorra que deia, carai, aquest home diabètic no és. Ara, això no sabia res. Però bé, això no toca, com deia aquell, i el que sí que toca és dir-vos que bé, com que soc Artur Mas i Gavarró, dels Gavarró de Sabadell, i de fet, ara us explicaré una cosa que si no l'he explicat 800 vegades no l'he explicat mai. La meva àvia vivia al carrer Indústria. Doncs això, he pensat que us hauríem de fer un bon regal a la ciutat de Sabadell per aquesta festa major, però clar, a veure, Mascolell, com anem de números? Ens ho hem gastat tot amb el metro de Terrassa. I espereu-vos. Ara estic acabant jo a Pinti-Pala, de Berlín, i el pas que anem. A l'any 2080 podeu anar de Sabadell a Rambla, a Sabadell a Passeig. Havia d'arribar fins al metro, al Frankfurt aquell dels vidres grocs d'aquí al Passeig, que estan d'origen sense rentar-los, que a la nit hi ha un ambient de taxistes encara de
salut, però no hi ha pressupost. De fet, per acabar l'obra, haurem de contactar amb aquell Chapo Guzmán, aquell narco mexicà que es va fer el túnel per escapar-se de la presó. Atenció, ara ve un moment important. Algú té el telèfon del Chapo Guzmán. Potser el tenen aquells del Compra en Sabadell. Però no ho sé. Bé, en tot cas, no hi ha pressupost ni per contractar al Jordi Iván. Pues es una pena, amigos, no voy a venir a Sabadell a cantar la barbacoa, como me gusta, la barbecue. Pues no la voy a cantar por una razón muy sencilla. Primero porque en julio ya estoy en Tagasa y no me conoce lo más importante. Hay una canción de Sabadell, un himno que es mucho mejor que mis canciones. Entonces, ¿por qué tenemos que cantar las canciones de John Cena si podemos cantar todos el himno de Sabadell? ¡Compran Sabadell! Todos, venga adelante, música, todos. Si quieren realizar unas compras, sea lo que sea en nuestra ciudad. Ahora, la canción de Compran Sabadell será idea del exalcalde Bustos. ¿Se lo preguntamos? Bona nit, gent de Sabadell, gent de Sabadell, ciutadans de Sabadell, ja som aquí. Em fa molta il·lusió poder-vos dir, cuidado que se m'està enganxant el pantaló amb els ganxos d'aquí al balcó, encara farem un striptease. Us he de dir que sí, que el Compra en Sabadell va ser idea meva, però va ser en una època que em trobava a tope de mercuri, em trobava molt malament, no sabia el que em feia, no m'ho tingueu en compte. S'ha de veure, gent de Sabadell, com ha canviat Sabadell des que no estic jo, està irreconeixible. De fet, aquí al balcó pràcticament no conec a ningú. És un cachondeo això, que si 2 anys mana un, que si 2 anys mana l'altre, uns partits raríssims. A la meva època estava claríssim, PSC, la gent ho sabia, però ara un que crida, l'altre de la unitat, l'altre que guanyem, ganemos, si se puede, no se puede, aparte que te da el paso. Quin lío, la que heu liat des que no estic jo d'alcalde de Sabadell. Però ja que estem aquí, com et dius, noi, com et dius? Juli, com el torero. Molt el mateix cos que molt bé. Doncs primer de tot es faré una breu classe de vocabulari. Has de dir il·lusió, Sabadell, passió, referent. I el més important, clar, la gent quan diu Sabadell, alcalde, les ve el cap Bustos. Per què no tens una altra vegada com jo, fotògraf personal? Així la gent et veurà, es quedarà amb la teva cara. I el més important de tot, què és això de deixar el cotxe oficial aparcat? Com aniràs a les inauguracions? No em diguis que aniràs amb moto, que sembles un repartidor de pizza. Això no és sèrio. Això no és sèrio, no fa prestigi. Una recomanació molt important, has d'estar a la moda, s'ha d'estar a la moda, ho dic a tota la classe política en general, hem d'estar a la moda i hem d'estar imputats. És molt millor, surts al diari, surts a la ràdio, et pots defensar, t'entrevisten, és molt millor, molt millor. Ara bé, també us he de dir que, com que us veig una mica faltat d'idees, tinc un projecte per Sabadell que us el regalo.